Tant si ets mare, pare, educador, educadora o algun altre perfil en contacte amb infants, és molt important tenir orientacions bàsiques per treballar la intel·ligència emocional amb els més petits i petites. Així doncs, quins recursos tenim al nostre abast per tal de fer-ho? Principalment, l'educació o intel·ligència emocional passa per 3 passos principals: l'identificació o reconeixement d'emocions, la gestió de les emocions i l'expressió d'emocions. Per tal de potenciar o treballar aquests 3 passos, també és molt important identificar les 6 emocions bàsiques: alegria, tristesa, ira, por, fàstic i sorpresa. Amb l'objectiu d'ajudar a potenciar la identificació d'emocions, és molt important que els ajudem a posar paraules. Davant d'una situació quotidiana durant la qual es puguin sentir d'alguna d'aquestes reaccions, plors, rabietes, etc., és important que ens aturem i preguntem: que estàs enfadat o enfadada? O que estàs trist o trista? Un cop les podem identificar, és molt important validar-les. Això implica acceptar-les quan apareixen, no jutjar-les i crear o deixar espais en els quals es puguin expressar. Un exemple pot ser tenir o disposar d'un lloc especial per anar-hi quan s'està enfadat o trist, o donar espai per córrer o dibuixar quan alguna cosa no ha sortit bé. És important entendre que no hi ha emocions bones ni dolentes i que totes poden aparèixer en resposta al nostre entorn i que el més important és trobar una forma adaptativa i sana d'expressar-les. Finalment, també és molt rellevant que quan observem una expressió emocional adaptativa, per exemple, en comptes de picar quan sento ràbia, compto fins a 10, és molt important aplicar un reforç positiu i premiar aquella conducta que volem que repeteixi, ja sigui felicitant o reconeixent aquell esforç o utilitzant alguna altra cosa que creiem que pot agradar a l'infant.